Èxit rotund de la campanya Omplim el Rebost. La iniciativa va començar divendres a diferents punts de la nostra ciutat, tot plegat amb l'objectiu de recollir aliments per a les famílies més necessitades. I el balanç ha estat més que positiu, tal com demostren aquestes imatges de l'interior del recinte firal de Terrassa. I és que en dos dies s'han aconseguit més de 40 tones de productes, 15 més de les que en un principi s'havien previst. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que avui hem volgut destacar. Però aquest dilluns ens ha deixat encara més notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest diumenge s'ha celebrat l'acte central de la Setmana del Medi Ambient a Vallparadís. S'hi han fet tallers de cabanes prehistòriques, ambientadors naturals o jocs interactius per aprendre a reciclar. El Museu de Terrassa instal·la al Castell Cartoixa més de 60 obres d'una trentena d'artistes locals i foranis que s'han inspirat en la ciutat. Terrassa Inspira es podrà veure fins al març de l'any que ve. Els Minyons tornen a fer història aquest cop a Valls. Són la primera colla de fora del municipi que aixeca un castell de nou. Ha estat un 3 de 9 en folre, el seu primer de 9 pisos d'aquesta temporada. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha començat aquest dilluns la concentració per preparar la tercera ronda de la World League, competició que també jugarà el comitè masculí que ja es troba a Rotterdam. Parlarem de l'última hora dels dos equips i veurem com va anar la cinquena edició del torneig Hockey Solidari. L'actualitat de casa nostra també ens porta la possible baixa de Michel Diakonov a les files de l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. Avui s'ha presentat la T Blanca. Es tracta de la nova targeta social dels autobusos urbans de Terrassa. El títol entrarà en funcionament a finals d'aquest any. Així està previst. La gran diferència és que ara el preu el marcarà el nivell d'ingressos de cada usuari. Els més de 29.500 usuaris del carnet Bus 65 i de la T-Social i la T-Social reduïda rebran una carta a casa durant el mes de juny. Se'ls informa del desplegament de la nova targeta social, la T-Blanca, que unificarà i substituirà aquests títols. I tenen dret a utilitzar-la les persones empadronades a Terrassa que tinguin uns ingressos anuals inferiors a 13.046 euros. Han de ser majors de 65 anys, discapacitats, incapacitats permanents, majors de 60 anys amb jubilació anticipada o acompanyants de persones amb discapacitat. Recordar també que aquest títol és en funció dels ingressos de cada persona, diguéssim. Ara hi ha una tarifa social, diguéssim. Té en compte els ingressos. El preu que hauran de pagar és entre 5 i 20 euros. En aquesta primera carta del mes de juny, els actuals usuaris dels títols de transport social rebran informació i un full de sol·licitud i un sobre. Pràcticament només hauran de comprovar les dades, signar-ho i enviar-ho. La nova targeta es començarà a distribuir durant el darrer trimestre de 2013. Els usuaris la rebran a casa, també per correu ordinari, en una segona carta entre octubre i novembre. En aquesta segona comunicació hi haurà adjunt un full d'autoliquidació per anar a pagar al banc. Si algun usuari renuncia al títol, ha de retornar la targeta durant el període de pagament. Els tècnics fixen l'1 de desembre com a data clau d'entrada en funcionament i serà vàlida durant el darrer mes de 2013 i fins al 31 de desembre de 2014. Després es renovarà cada any. Durant uns mesos conviurà amb els antics títols. De fet, fins al 30 de novembre funcionarà el carnet Bus 65 i la T-Social i la T-Social reduïda es podran utilitzar fins al 28 de febrer. L'Ajuntament ha calculat que uns 20.000 usuaris tindran dret a utilitzar la T-Blanca. Per contra, unes 10.000 persones quedaran excloses perquè superen el topall d'ingressos. Canviem ara de tema. Terrassa ha mostrat de nou la seva cara més solidària. La ciutat s'ha bolcat en la campanya Omplim el Rebost. En dos dies s'han aconseguit recollir més de 40 tones d'aliments per a les persones més necessitades.
La campanya solidària al Gran Recapte, organitzada pel Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, ha estat un èxit rotund i ha superat les expectatives dels propis organitzadors. En un principi, les entitats que hi participen esperaven recollir unes 25 tones d'aliments. La xifra final supera les 40 que han hagut d'emmagatzemar-se provisionalment al recinte firal. 25 establiments s'han adherit a la campanya aquest cap de setmana. 400 voluntaris hi han participat. En aquesta ocasió, el rebost demanava l'aportació d'aquells aliments que més fan falta al magatzem, com tonyina, sardines, cacau en pols, galetes i cereals. Tot i així, també s'han recollit arròs, pasta i llegums, uns aliments que estan garantits de moment per les aportacions triennals de la Unió Europea. El rebost alerta, però, que aquestes aportacions comunitàries pengen d'un fil i que les donacions a partir del febrer del 2014 no estan assegurades. És per això que són més necessàries que mai campanyes com aquesta que ajuden a cobrir una demanda que creix amb la crisi. Ho ha fet un 50% en l'últim any. El Centre de Distribució Social d'Aliments, gestionat per 7 entitats, atén 1.900 famílies terrassenques. I parlem ara del Pla de Transició al Treball, un programa de qualificació professional inicial. El projecte està adreçat a joves que han acabat l'ensenyament obligatori sense aconseguir el graduat. La intenció és preparar-los per poder accedir al mercat laboral. És el que estan fent els alumnes del Pla de Transició al Treball de Fusteria i Instal·lació de Mobles. Avui, els estudiants han lliurat un conjunt de mobles que han fabricat per a l'Escola d'Educació Especial Municipal Fàtima. Es tracta de tamborets, rampes o jocs per treballar la geometria que utilitzaran els alumnes d'aquest centre d'educació especial. I d'altra banda, aquest diumenge s'ha celebrat l'acte central de la Setmana del Medi Ambient. Al Parc de Vallparadís s'ha acollit una festa on un cop més no han faltat tallers i activitats relacionades amb el respecte al medi natural. L'acte més gran de la Setmana del Medi Ambient és la festa que té lloc cada any al Parc de Vallparadís, normalment com a cloenda de totes les activitats. Aquest any, però, s'ha celebrat la festa diumenge, malgrat que les xerrades i les taules rodones continuen fins dijous. Al Pla de Cal Guardiola s'han fet tallers de cabanes prehistòriques, ambientadors naturals o jocs interactius per aprendre a reciclar amb diferents contenidors. A més, els més petits han pogut gaudir de l'espectacle Farsa de Farsans. Sempre pensem més en fer espectacles, tallers o jocs que siguin molt vivencials, no? Que puguis experimentar els diferents missatges que durant tota la setmana volem transmetre. Per tant, doncs, hi ha jocs que t'expliquen com funciona el cicle de l'aigua. Hi ha jocs que van o t'expliquen què són les energies renovables, no? I com es pot fer, doncs, una pizza amb energia solar. Dins la festa s'hi ha sumat la fira Activa't pel Medi Ambient, on entitats relacionades amb l'agricultura ecològica, la cosmètica natural, les energies renovables o l'alimentació vegetariana hi han instal·lat una taula per informar. La 22a edició de la Setmana del Medi Ambient ha comptat amb nombroses conferències a les biblioteques o centres cívics, algunes sortides en bicicleta o a peu, visites als centres de tractament de residus i diversos tallers. Moltes de les activitats han estat relacionades amb el projecte de l'Anella Verda de Terrassa. I en surt aquest dissabte al carrer Sant Pere. Un petit despreniment va afectar l'edifici modernista situat a la cantonada amb el carrer de la Rasa. Els veïns van avisar la policia en veure que queien algunes pedres d'una de les balconades, un fet provocat possiblement per les fortes pluges del cap de setmana. L'incident no ha provocat ferits. Els bombers han actuat per fer treballs de neteja i també per retirar els trossos que també podrien caure. Els agents de la policia han deixat un perímetre de seguretat per si hi havia més despreniments. El propietari ha estat avisat perquè rehabiliti la façana i restauri el balcó que ha resultat danyat. I aquest dissabte s'ha inaugurat una placa en memòria de Joaquim Marinel·lo Bosch. D'aquesta forma, Terrassa ha volgut fer el seu particular homenatge al que va ser fundador de l'Ateneu Terrassenc. Els membres de l'Ateneu ja no s'hauran de reunir mai més sota el nom del carrer Marinel·lo Bosch per homenatjar-lo. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració d'una escultura i una placa commemorativa al fundador de l'Ateneu Terrassenc l'any 1879, al costat de la nova Jascava. L'actual sala de concerts va ser la sala d'espectacles de l'Ateneu, quan estava situat on ara hi ha l'Ajuntament. Joaquim Marinel·lo Bosch
va ser un sastre, va ser un alcalde de Terrassa i durant el seu mandat es van aconseguir algunes coses, es van pagar al carrer Major, es va fer un conveni amb el Real Col·legi Terrassenc perquè els fills dels treballadors poguessin estudiar batxillerat sense massa dificultats, etc. És per nosaltres una estranya satisfacció estar avui aquí i recordar aquestes arrels del passat. Jo crec que no es poden perdre aquestes arrels. L'alcalde Jordi Ballar també ha tingut unes paraules per l'Ateneu Terrassenc, de qui ha destacat els seus valors, la igualtat, la justícia social i la llibertat. Avui hem de fer extensiu aquest homenatge de la ciutat a l'Ateneu i a tot allò que representa, tot allò que ha estat i que també serà al llarg de la seva història. Penso que els llocs ens diuen alguna cosa de les històries i de les persones que hi han treballat, que han tingut somnis i que hi han viscut, i precisament doncs, l'Ateneu penso doncs, que és la síntesi d'aquestes tres coses, idees, feina i somnis, que de fet és un producte molt terrassenc. L'acte ha començat amb una desfilada de la colla dels Federins. Després s'ha fet una ofrena floral sota l'escultura realitzada per Pere Puntí i en acabar, la coral del Rossinyol ha cantat una pregària d'Espriu i els Segadors, on se'ls ha unit tothom. I com cada dilluns, temps ara per abordar la informació esportiva. Com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que ens portes molt hoquei, tant masculí com femení, hoquei solidari també, sí. I una disciplina esportiva de futbol, una cosa bastant novedosa, ara on faig. D'això també en parlarem. Déu-n'hi-do, que no treguis tu, Joan. També en parlarem, home. Però comencem amb waterpolo perquè sí. Feia uns dies que explicàvem que possiblement la plantilla del Terrassa, en aquest cas masculina, no patiria gaires canvis, però escolta'm, això del mercat del waterpolo també pateix sí. Els seus sotracs, no? Sí, és que waterpolo, futbol, qualsevol disciplina, ara és hora, una vegada acabada les competicions, de estan parlant d'altes, baixes, el mercato que li diuen, anem a veure com acaba la cosa. De moment, pel que sembla ser, Michel Diakonov podria ser baixa en l'equip de Daninar per la propera temporada. Tot i que el club va assenyalar fa uns dies a Canal Terrassa Vallès que seguiria tota la plantilla, el porter polonès ha rebut una important oferta d'Hongria. En les properes hores se sabrà si continua o no. El possible forat que deixi Diakonov el cobriria l'internacional Iñaki Aguilar. El barceloní de 29 anys ha defensat la porteria del club Natació Sabadell les darreres dues temporades, amb qui es va proclamar campió de la Copa del Rei l'any passat. Aquest any, per exemple, Aguilar ha aixecat el títol de subcampió de Lliga després de perdre la final contra l'Atlètic Barceloneta. En el seu palmarès, Aguilar compta amb 3 lligues, 4 copes del rei i una copa lent amb el club Natació Barcelona, a més de diferents podis amb la selecció espanyola en campionats d'Europa i també del món. Encetem el bloc d'hoquei herba parlant de la selecció espanyola femenina. El combinat d'Adrian Locke ha iniciat avui a Terrassa la concentració per la tercera ronda de la World League. Durant 5 dies, l'equip espanyol combinarà els entrenaments amb diferents amistosos amb l'objectiu d'arribar en forma a la cita de Londres. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha iniciat aquest dilluns a Terrassa la concentració per preparar la tercera ronda de la World League que es disputa a Londres del 22 al 30 de juny. Igual que el combinat masculí, l'objectiu de l'equip que prepara Adrian Locke és aconseguir la classificació per al campionat del món de l'any vinent. Aquest dilluns ha estat el primer dia on s'ha pogut retrobar tot el grup una vegada finalitzades les competicions nacionals. Hi ha ganes de competir, però davant Espanya s'haurà de veure les cares amb dues seleccions molt potents, Austràlia en el seu debut, Anglaterra a més de Sud-àfrica. Creo que es un reto complicado y interesante a la vez. Creo que la ilusión que todo el mundo tiene está claro de clasificar por el Mundial, pero tenemos muy claro que va a ser muy duro. Sí, claro, tenemos a Australia e Inglaterra, que son ya dos equipos de los top 5 del mundo. Sudáfrica, que es un equipo complicado, que también ha competido en los Juegos Olímpicos en Londres, que es un equipo que entrena mucho, que están juntos mucho. Se juntan mucho y son rivales duros. La ronda 2 jo ja crec que ja va ser complicada. Vam tenir poc temps per entrenar i per preparar i ho vam notar. I ara pues, una mica més de lo mateix. Tenim poc temps per preparar tot juntes. Ara els rivals són de rànquing molt més alt i costarà, però bueno, estem aquí per intentar-ho i jo crec que si es fan bé les coses doncs podrem aconseguir la classificació pel Mundial.
Si Espanya queda fora de les semifinals, acabant cinquena o sisena posició, també li podria garantir el passaport per al Mundial. La selecció es concentrarà fins divendres a Terrassa. A partir d'aquest dimarts s'exercitarà els matins a les instal·lacions del Club Egara i per les tardes disputarà tres amistosos al camp federatiu contra els equips juvenils masculins d'Atlètic, Egara i Júnior. Divendres, l'OC donarà la llista de les 18 que viatjaran a Londres. De les tres descartades, una d'elles és la terrassenca Georgina Oliva, baixa d'última hora per aquesta concentració i per la disputa de la World League per motius mèdics. Sense Oliva, la convocatòria de garenques es redueix a 6. Qui ja ha abandonat la nostra ciutat és la selecció masculina, que ja es troba a Rotterdam per debutar el proper divendres contra França en aquesta ronda de la World League. En el darrer amistós de preparació, Espanya ha derrotat 3-1 Nova Zelanda. Ramon Romeu i Vicenç Ruiz han estat els descartats per Salva Indurain. Espanya ha tancat la preparació per la tercera ronda de la World League amb una nova victòria contra Nova Zelanda. En el segon amistós disputat aquest dissabte al Club Egara, el combinat que dirigeix Salva Indurain s'ha imposat per 3-1. Gavi Davanc ha avançat l'equip espanyol als 8 minuts després de finalitzar en gol una errada defensiva dels oceànics. La primera part ha estat de clar domini local, però ha faltat una major definició de cara a porteria. La selecció espanyola ha acabat encarrilant el triomf en el segon temps. Al minut de la represa, l'egarenc Roc Oliva aprofita un refús curt del porter de Nova Zelanda per fer el 2-0. Tot i disposar de moltes ocasions per marcar, el tercer d'Espanya no ha arribat fins al minut 60, de nou obra d'Oliva. Cory Bennett ha fet el 3-1 a 3 minuts per al final, superant Mario Fernández, que minuts abans havia substituït el terrassenc Kiko Cortés. Una vegada acabada la preparació, Indurain ha fet públics els tres jugadors descartats per Rotterdam. A més de Santi Freixa lesionat, els altres dos que no viatjaran són Vicenç Ruiz i Ramon Romeu, tots dos del Club Egara. Aquest últim, però, ha demanat no viatjar per problemes familiars. Espanya, amb 9 jugadors egarencs a la llista de 18 convocats, viatja aquest mateix dilluns a Holanda. Demà afrontarà un nou amistós, aquest cop contra la selecció anfitriona, abans de debutar a la World League divendres davant de França. No deixem l'hoquei perquè Can Sales ha acollit aquest diumenge la cinquena edició del torneig Hockey Solidari. La pluja només va permetre dissabte realitzar la cursa de muntanya. La resta d'activitats es van fer ahir amb èxit en rotund de participants. En total, es van recaptar més de 30.000 euros que es destinaran a diferents projectes solidaris. Ni la pluja ha pogut acabar amb l'esperit altruista del torneig Terrassa Hockey Solidari. Tot estava a punt per dissabte, quan els esportistes es van presentar a l'Atlètic i alguns van començar a disputar els primers partits. Però el temps no els va donar treva i finalment l'organització va decidir aplaçar-ho a diumenge, quan més de 1.100 persones han participat en alguna de les disciplines esportives. El dia nostre era ahir, que era 8 de juny, però realment per les condicions del temps va ser impossible i vam decidir doncs, anul·lar-ho. Perquè, de fet, l'únic que vam poder fer és la cursa i la caminada, sota unes condicions, la veritat, dures, però realment s'ha de valorar el seu esforç. I la resta havia iniciat el pàdel i el hockey, però era inviable, i llavors avui hem tornat a fer exactament tot, amb els mateixos horaris, fins i tot hem donat l'oportunitat que la cursa, qui vulgui, la podia tornar a fer, i doncs ja han hagut més de 20 valents que la tornen a fer. La cinquena edició del torneig, organitzat pels quatre clubs d'hoquei de la ciutat, ha deixat xifres espectaculars, superant les dels anys anteriors. L'hoquei s'ha emportat el gran gruix de participants, tot i que també s'han organitzat partits de pàdel, tennis, una cursa de BTT o classes de spinning. En total s'han recollit més de 30.000 euros entre inscripcions, les carpes del Village, el bar i la tòmbola. Els col·laboradors no s'han volgut perdre la cita malgrat la crisi. La valorem molt positivament. Aquest any hem tornat a batre rècord d'inscripcions. La gent s'ha tornat a apuntar a totes les competicions i s'han omplert totes les competicions, per tant la valorem però molt positivament. I més, que ja ho hem comentat en algun moment, en uns moments doncs, que tampoc és fàcil per les famílies fer aquesta despesa en un dia com avui. Els diners recaptats es destinaran a entitats locals, com la Creu Roja, per cobrir beques d'alimentació, casals d'estiu o ajudes d'emergència. L'Associació Educativa Can Palet i el grup de colònies Can Anglada també rebran fons, així com l'Institut Montperdut. Parlem ara d'una modalitat de futbol urbà que té números de popularitzar-se entre els més petits. Es tracta de l'Adon Five. Divendres a la tarda, a la plaça Vella, es va fer una exhibició d'aquest esport creat pel terrassenc Enric Boada. La plaça Vella va ser divendres a la tarda l'escenari d'una nova modalitat de futbol urbana, l'Adon Five. Una iniciativa de l'egarenc Enric Boada, dirigida als més petits.
Una xarxa cilíndrica és l'improvisat terreny de joc, on els joves han d'intentar fer gol en un mòdul quadrat col·locat enmig i que consta de 5 porteries en una. Aquest joc està pensat perquè els joves en gaudeixin gratuïtament i l'objectiu és exportar-lo a diferents països del Tercer Món, per tal que els infants desconnectin de la seva realitat diària. Boada té la patent de l'Aaron 5 i ha cedit els drets d'explotació a l'associació benèfica Shoot Golf. A més, ha signat un conveni amb l'ONG Global Humanitària, que s'encarregarà d'estendre aquest joc per diferents països de Sud-amèrica i Centroamèrica. L'Aaron 5 té diferents aplicacions en funció de l'escenari escollit, com un camp de golf, la platja, amb pavellons, amb pistes de pàdel o al carrer, com l'exhibició feta aquest divendres. Properament es podrà practicar a Terrassa, concretament a les instal·lacions del Sant Cristòbal, ja que s'ha arribat a un acord amb el club parroquial. I acabem amb un apunt d'atletisme, perquè Jaume Leiva s'ha penjat la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de mitja marató, disputat aquest diumenge a Albacete. L'agraïm va finalitzar quart de la general amb un crono d'una hora, 4 minuts i 35 segons, però va ser el tercer participant en creuar la línia de meta dels que optaven el títol. El guanyador de la prova va ser Ayat Lamdassem, que era, Òscar, el favorit. Dels favorits dels que vam parlar precisament a finals de la setmana passada. Sí. I Javi Guerra segon i Jaume Leiva, que ho teníem complicat revalidar el títol, però tercera posició crec que molt bona per acabar la temporada, que ara ja sí que ha posat punt i final a la temporada. Sí, que a més del paper del gran paper de Jaume Leiva, també s'han complert els pronòstics. Sí, s'han complert. Com diríeu en llenguatge esportiu. Sí, sí, tant, i tant. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bona setmana i fins divendres. Vinga, ens veiem. Que vagi bé. Adéu. El Museu de Terrassa ha inaugurat una nova exposició. Es tracta de la mostra Terrassa Inspira, un recull d'obres de diferents artistes inspirades a la nostra ciutat i que es podran veure al Castell Cartoixa de Vallparadís. El Museu de Terrassa instal·la a la sala El Tinellet del Castell Cartoixa quadres, dibuixos, gravats i fotografies d'artistes locals i forans que s'han inspirat en la ciutat per a les seves creacions. Terrassa Inspira és una nova proposta de llarga durada d'una exposició col·lectiva de més de 60 obres d'una trentena d'artistes que amb diferents estils i punts de vista retraten la ciutat i els seus entorns. Seguidors d'aquesta pintura més clàssica del paisatgisme terrassenc i altres que realment doncs, han tingut i emblasmat el seu estil d'una manera més impressionista, d'una manera més conceptual, d'una manera més trencadora. És una mica de barreja, però amb quatre àmbits diferents que configuren l'entorn de la ciutat, la pròpia ciutat, el parc de Vallparadís i les esglésies de Sant Pere de Terrassa. Aquests són els quatre àmbits en els quals doncs, es divideix aquesta exposició i és molt interessant perquè es pot veure, per una banda, el que és l'evolució artística dels propis artistes que són exposats, i també és l'oportunitat de veure unes obres que no s'han exhibit mai, que han estat catalogades, que han estat inventariades. Noms com els germans Viver, iniciadors de l'Escola Paisatgística de Terrassa, l'estil més trencador de Roca Laverni i Floreal Soriguera i els aquarel·les de Robert Cabeza o Martínez Lozano mostren un paisatge i un urbanisme canviant a través del temps. També hi ha algunes obres guanyadores del Premi de Pintura Ricard Camí o del Ciutat de Terrassa. En la inauguració, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha destacat per una banda la funció pública del museu en la preservació i difusió de l'art local i per l'altra la vessant més pedagògica de la mostra que rebrà la visita escolars. L'alcalde també ha agraït les donacions dels artistes i els seus familiars que han permès una exposició com aquesta. Junt amb la mostra s'edita un nou catàleg del museu que per primera vegada recull aquestes obres ara exposades. I actuació històrica dels Minyons de Terrassa a Valls. Dissabte, els Malva van aconseguir descarregar un 3 de 9 en folre. És la primera vegada que una colla de fora d'aquest municipi aixeca un castell de nou a la plaça. Els Minyons han tornat a fer història, aquest cop a Valls, ciutat bressol dels castells. I és que els Malva són la primera colla de fora del municipi que hi aixeca un castell de nou. Ha estat un 3 de 9 en folre, també el seu primer castell de 9 pisos en aquesta temporada. L'han pogut descarregar aquest dissabte en la diada del pati de la colla Joves dels Xiquets de Valls en la segona ronda. El primer castell que han descarregat a la capital de l'Alt Camp, però, ha estat el 4 de 8 amb el Pilar, el que és el seu castell de la temporada. I en la tercera ronda han descarregat un 2 de 8 en folre. Els Minyons han completat l'actuació amb un pilar de 6. A la plaça del pati també han actuat els Xiquets de Tarragona, els Nens del Vendrell i la colla jove Xiquets de Valls. Els anfitrions han aixecat un 4 de 9 en folre que no han pogut descarregar. Aquests dies els Minyons de Terrassa també han dedicat temps a fer captació. Divendres van sortir al Raval de Montserrat per apropar els terrassencs a la colla i al fet casteller en general.
Durant tota la tarda van oferir tallers i diverses activitats tant pel públic infantil com per l'adult. La jornada Festa Malva va acabar amb un assaig obert, un dels primers de cara a Festa Major. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb motor. I és que aquest cap de setmana la ciutat ha acollit la Concentració Internacional de Policies Motoristes de Terrassa. Els participants han pogut mostrar les seves motos a la plaça Didó. A més, han fet diverses activitats i rutes per la ciutat. D'aquesta forma arribem al final. Recordin que la informació continua a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.